vegada hi havia... Una vegada hi havia... Un conte! Veniu tots! Sí, vet aquí un conte, una història de debò, la història de Catalunya. Bé, ja sabeu que la història comença per la prehistòria, que és allò que hi ha abans de la història i que amb prou feines coneixem.